La Generalitat Valenciana ha tret a licitació el nou centre de salut integral de Benicarló per gairebé 2,5 milions d'euros. Així, a partir d'aquest dimecres, les empreses podran presentar les seues propostes de construcció. Així les coses, segons ha afirmat l'alcalde del municipi, Marcelino Domingo, la instal·lació podria inaugurar-se l'any 2010. Domingo també ha anunciat els serveis amb què comptarà el nou ambulatori que tindrà, entre altres professionals, 16 metges de família, 5 pediatres, 16 infermeres i 2 madrones. N'hi haurà 10 consultes de medicina de família, més 6 consultes d'infermeria, 3 consultes de pediatria, més 3 consultes d'infermeria, un traumatòleg, n'hi haurà oftalmòleg, n'hi haurà sala d'extraccions, 2 sales de tractaments, despatx de treballador social, consulta de fisioterapeuta, un gimnàs, n'hi haurà dentista, n'hi haurà consulta de dentista, n'hi haurà matrona, consulta de matrona, la sala d'educació sanitària, les àrees d'administració i les àrees d'atenció continuada, que serà per a 2 metges, 2 infermeres i un celador per guàrdia. D'altra banda, el primer edil Benicarlando ha indicat que al maig l'Ajuntament ja comptarà amb els terrenys per a la futura escola infantil de 0 a 3 anys. Domingo també ha avançat quan podria estar oberta aquesta guarderia pública. En el mes d'abril, en el mes d'abril de l'any que ve, estem preparant tota la documentació per a demanar les ajudes per a alumne que ofereix la Generalitat Valenciana de subvenció per a alumne per a aquesta guarderia infantil. I puc dir, avui dir, i ho dic i ho afirmo, que en l'any que per a l'exercici 2009-2010, per a aquest curs escolar, Benicarló comptarà en escola infantil 0-3 anys municipal. A més, l'equip de govern de Benicarló ha informat que ja ha encarregat el projecte per al nou auditori i que reajustarà la reforma del mercat al pressupost del qual disposa i comptarà amb la participació de totes les parts implicades. Marcelino Domingo també ha afirmat que Ramon Soriano ha deixat de ser regidor de policia i ha sigut substituït en el càrrec per Marcos Marzal. L'alcalde de Benicarló ha afirmat que Soriano ha renunciat perquè té la intenció de presentar-se en una altra localitat a una plaça policial superior a la que ara mateix té a Benicarló.